Me agradaría pues comentarles a las señorías que posiblemente lo sapiguen, pero porque tengan un poco más de idea, que Elx va a ser fundada per els àrabs y de esos de Xeinis y de la ciudad, digamos, y de esos principios y que va a tener la el nostre poble, pues queden pocs restos, ¿no? Porque es cosas que ens expliquen y donen un poc de sentit a que puguem veure, que puguem palpar i puguem tocar aquest inici de la història del nostre poble. L'únic vestigi que quedava d'aquesta època eren uns banys àrabs que estaven a la plaça de la Mercè. Actualment aquests banys estan protegits, estan musealitzats i se poden visitar i pots anar a veure-los i això. I recentment, fa uns anys, arrel d'unes excavacions que se feren per fer una renovació del mercat central d'Elx, es trobaren uns altres banys àrabs que pareix ser, segons experts, tenen moltíssima importància i estan molt millor conservats que inclús els anteriors de la plaça de la Mercè, del convent de la Mercè. I a més, pues, pareix ser que tenen una importància per el conjunt que puga haver al voltant també d'aixòs banys. Aixòs banys se troben en la plaça de la coneguda com a plaça de la Fruita, que és en la... És el meu company il·licitat que està aquí mirant-me atentament i també ho sap, és una part que queda entre l'Ajuntament d'Elx i el Mercat Central, i davant d'aixa troballa que se troben fent aixes excavacions per a fer les cates, per a remodelar el mercat, n'hi ha diverses veus d'experts que expliquen i demanen que se facin BIC, se facin B d'interès cultural. Entre aquestes persones destaquen, pues, per exemple, el catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de Granada, Antonio Malpica, és un dels estudiosos més importants del tema àrabe a l'estat espanyol. Està també el catedràtic d'Arquitectura de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat d'Alacant, Gaspar Jaén. Està el professor i director de la càtedra Pedro Ibarra de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Bueno, hi ha moltíssimes persones, no? Però per citar un poc les més destacades, que destaquen per la seva professionalitat dins del tema que ens ocupa, no? A mi me crida molt l'atenció que també qui ho demana i fa un escrit directament demanant que se faci a Vic aixòs banys àrabs és la pròpia arqueòloga que fa les cates, contratada per l'empresa que farà el mercat. Ella mateixa fa un escrit a l'Ajuntament d'Elx on explica, pues, moltíssimes coses, li diuen Anna Valero Climent, i Anna, pues, diu com, es explica com estem davant d'un edifici singular ben conservat, que todavía no ha sido excavado en toda su extensión, pero que espera que se faça. Explica que en la época medieval tingué uns altres usos i que això està documentat en l'arxiu històric d'Elx, i diu que poques vegades una cosa que està en els arxius coincidís en les troballes que te trobes, no? Que no sol passar aquestes dues coses a la mateixa vegada i que aquí passa, i diu que és un hecho peculiar i significatiu. I bueno, pues diu una sèrie de coses, i ella insista a que se faci en Vic. Entre altres coses perquè en aquesta història moltes vegades se fa referència al Vic de la vila murada d'Elx de l'any 68. Bé, a mi m'agradaria aclarir, encara me queda temps, m'agradaria aclarir abans de res que la vila murada d'Elx, el que és la vila, el centre històric d'Elx, no està protegit, no, bueno, no és Vic. A dia d'avui això no és Vic. El Vic del 68, de l'any 68, doncs imagínense que està sense revisar, ens diu que, a veure si el tinc per aquí, tinc les fitxes, ens diu, bueno, acaba, entre altres coses, no nomena la vila murada, nomena llocs concrets com la Basílica de Santa Maria, l'Alcázar del Palacio de Altamira, la Calahorra, la Casa Palacio de Jorge Juan. Però, bueno, luego trobem en la Direcció General de Patrimoni Artístic, trobem com una revisió, no?, diguem, d'això, i el que ens diu aquesta fitxa de la Direcció General de Patrimoni Artístic és que el conjunt, bueno, parla, jo si volen vos dic tot, però és que és molt llarg, diu que parla de diverses coses, no? Bueno, però lo que diu, lo que jo vull que quede clar és que eixe Vic, lo que diu és, el conjunto abarca la zona norte de la vila murada.
Dentro del conjunto se encuentran diferentes edificios, sobre todo de los siglos tal, tal, tal. De origen musulmán de la ciudad, solo quedan los baños árabes del convento de la Merced, habiendo desaparecido la trama urbana árabe. Se incluyen también varios palacios y casas señoriales, una tagada, ¿no? Como la Casa del Cosido, la Casa de la Cornella, la Casa de Hierros, la Ermita de San Sebastián, la Basílica de Santa María, la Casa de la Festa, aún está actualmente la Casa de la Festa d'Elx. I torne a repetir, això és el nord de la vila murada i els banys àrabs dels que estem parlant a dia d'avui estan en la part sud de la vila d'Elx. Més coses, a veure, perquè vull que quede prou clar. Més coses que podríem argumentar en esta situació. Podem pensar, la vila murada, el centre històric, no és Vic, però la muralla sí que és Vic. Perquè totes les muralles, segons un decret de l'Estat espanyol, són... sí, bueno, és que ja està mirant la documentació hasta la saciedad. Entonces, les muralles són Vic. Prop de... I els castells, exacte. Entonces, aleshores, prop dels veïns àrabs dels que estem parlant avui, està la muralla. Aleshores, la muralla seria Vic. I la seva àrea de protecció... Segons diu la llei, i si no m'equivoque, senyor Mulet, que per això sap millor, podria rectificar-me, aplega a la manzana colindante i los espacios públicos colindantes. D'acord? Entonces, ahí a mi m'agradaria recordar-li a senyors i senyories que si, en tot cas, en el cas de que els banys àrabs de la plaça de la Fruita estagueren protegits perquè la muralla d'Elx és Vic declarada per aquest decret, hauria més coses, a part dels banys àrabs, que tendrían que protegirse en esa manzana. Nada más. Y voy que això quedara clar. De totes maneres, jo crec, ja per acabar, que me queda l'últim minut, m'agradaria dir que estem davant de la possibilitat de fer Vic una part importantíssima de la història dels il·licitans i il·licitanes, que ho han reconegut diversos experts, i que pensem, per favor, en que no podem borrar la història, ni la podem borrar ni la podem maltractar. L'hem de tractar i posar-la en el seu màxim esplendor perquè la puguem gaudir nosaltres i les generacions venideres. Aleshores, per això es demana que voten a favor de... En tot cas, nosaltres no declarem Vic. Nosaltres el que fem és traslladar-li a la conselleria la petició que això se faci a Vic i un grup d'experts que ja ha anunciat la conselleria que farà per a declarar els Vics, ens diran si això té valor per ser Vic o no ser Vic. Nosaltres no anem a declarar Vic. Nosaltres l'únic que anem a fer és, ui, si les senyories votaren a favor, seria dir-li a la conselleria que estudie la possibilitat que això siga Vic. Donar una oportunitat a aquesta part de la història il·licitana. Gràcies, senyoria.